300 noves bicicletes elèctriques com aquestes s'incorporaran a la xarxa del Bicinc entre el desembre del 2014 i el gener del 2015. Es repartiran en 45 estacions, la majoria de les quals s'ubicaran en aparcaments de la xarxa BSM, en interiors i en vigilància. Els usuaris que vulguin gaudir de les noves bicicletes elèctriques hauran de ser abonats del Bicinc i pagar un abonament addicional que no superarà els 15 euros anuals, a més d'una petita aportació per trajecte. La bici elèctrica és una bici que jo crec de futur, i implementar-la i fer que sigui un complement en el Bicinc, doncs jo crec que és molt important. A més, forma part d'aquesta nova cultura d'esdevenir una Smart City de referència internacional, posant la tecnologia elèctrica al servei de les persones. Aquestes bicicletes elèctriques, d'un aspecte gairebé més minimalista que les convencionals del Bicinc, són de fabricació local i no pesen més de 23 quilos. El sistema elèctric que duen integrat consisteix en donar una assistència al propi pedaleig del ciclista, que aquest podrà regular depenent del desnivell. Una oportunitat per a aquells que volen arribar més frescos a la feina o per a aquells que les pujades barcelonines se'ls fan difícils.